Ràdio Televisió Valenciana va néixer com un element fonamental de l'autogovern del poble valencià pel seu paper en el foment i la protecció de la llengua i la cultura pròpies dels valencians, tal com establia la llei de creació de l'any 1984. Actualment, Ràdio Televisió Valenciana és un servei públic més necessari que mai per la proliferació de canals de televisió i ràdio dels últims anys que han multiplicat les ofertes en castellà, sobretot de caràcter privat, i han deixat els nostres mitjans com a únics suports per a la nostra llengua en l'àmbit audiovisual de la comunitat valenciana. Ràdio Televisió Valenciana no és més cara que altres radiotelevisions autonòmiques. Ofereix 3 canals de televisió i 2 de ràdio, i una plataforma multimèdia, amb un cost de 23 euros a l'any per cada ciutadà. Ràdio Televisió Valenciana no té un problema de treballadors, sinó de mala gestió per part dels directius que han estat els últims anys al capdavant de l'empresa. És imprescindible, per tant, que frene l'expedient de regulació d'ocupació posat en marxa per la Generalitat i la direcció de l'empresa, que tindrà unes conseqüències socials gravíssimes. A més, cal buscar mesures organitzatives que contribuïsquen al funcionament més eficient de l'empresa basat en la producció pròpia, el foment del valencià amb especial atenció a la programació infantil i juvenil i a la seva presència en les noves xarxes multimèdia. El Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana reitera la seva disposició a treballar en aquest sentit per a millorar el servei que Canal 9 i Ràdio 9 donem a la societat valenciana. Destruir moltes famílies, però no aneu a acabar la dignitat dels treballadors que creuen en la radiotelevisió pública de tots els valencians. Què passa que no està així la televisió dels valencians, que no és dels valencians sinó del Partit Popular, en manifestacions tan importants com aquesta? És una vergonya.